Continuen les molèsties als veïns de la plaça Pompeu Fabra pels assentaments humans de persones sense sostre. Després d'uns mesos sense molèsties, un grup de persones hi torna a viure des de primers de juny, provocant molèsties, brutícia i sensació d'inseguretat entre els veïns que denuncien baralles, crits i consum de drogues. Fins i tot un petit foc en un dels matalassos va afectar fa uns dies els joves de l'agrupació Escolta Guspira que estaven allà dins del local municipal que dona a la plaça. Ahir al vespre, representants de la comunitat de veïns del carrer Espoz i Mina, del centre excursionista i el Guspira, que ocupen el mateix local, i de l'empresa de vestuari laboral Rollims, que també dona a tocar la plaça, es van reunir i van mirar de decidir com afronten el tema. Nosaltres avui tenim amb nosaltres Alberto Palomar, que és president de la comunitat de propietaris del carrer Espoz i Mina, i també l'Adrià Parreiro i la Clàudia Alcaraz de l'agrupament Escolta Guspira. Bon dia i benvinguts als tres. Hola, bon dia. Gràcies. Bon dia. Poseu-nos en context. Què està passant exactament allà a la plaça? Bueno, el porxo, en realitat és el porxo. És el porxo, sí. Bueno, el porxo, sí. Des de fa un any, més o menys, van començar a aparèixer persones i van fer els primers assentaments a la plaça, al ponxo de la plaça, ¿vale? I llavors, des d'aleshores, tot això va ocasionar diferents tipologies de problemes, ¿vale? N'hi ha problemes de salubritat, ¿vale? Això és per les condicions inadequades en què viuen, provoca, degut a les seves acumulacions d'andromines, ¿vale? I tot això provoca problemes de pudor, problemes de brutícia, focus potencial d'infeccions, de rates, acumulacions, de tot. Per altra part, també n'hi ha problemes de seguretat, perquè n'hi ha consum d'alcohol, de drogues, baralles, ¿vale? Per recordar aquest any, l'any passat, al desembre, el dia 25, n'hi va haver una baralla i a una persona li van obrir el cap i va estar bastant a un punt crític. ¿Vale? Una de les persones que vivia allà o no sé, vosaltres... Sí, era una de les persones que viuen allà, perquè és com que tenien baralles entre ells, llavors com que hi va haver una agressió entre un grup cap a l'altre, cap a una de les persones de l'altre assentament. I, tot això provoca problemes de convivència amb els veïns. Ahir els veïns ens comentaven que ara han de dormir en les finestres tancades per als problemes de soroll que tot això provoca. I què més? A part del tema de seguretat que ocasiona, doncs també el que tu has dit, no? Abans d'ahir n'hi va haver un incendi a la finestra del centre excursionista de Rubí, ¿vale? I part de la finestra es va cremar, mig metre cap amunt n'hi ha un pàrquing amb cotxes i un metre cap a l'esquerra, a sota, al voltant de la vorera, hi ha un alternador d'alta tensió. O sigui, que potser avui, en comptes de parlar d'aquest incendi, podríem parlar d'un altre tema bastant important. Ahir vau fer una reunió. Què vau decidir en aquesta reunió? Varen decidir que han de fer públic la veu a través dels mitjans, a través de vosaltres, de manifestacions, perquè hem de retornar un altre cop amb l'Ajuntament, que és l'Ajuntament, el consistori, els que ens han de garantir aquestes mesures, igual que nosaltres com a ciutadans tenim obligacions de pagar els impostos, de respectar l'ús urbà, immobiliari urbà, també les institucions tenen les obligacions a nosaltres de donar-nos seguretat, un espai higiènic públic. Què més? Espera, m'ho havia apuntat.
Dus la xuleta per no oblidar-te res, eh? Sí. Bueno, doncs l'Ajuntament, les institucions tenen les obligacions de protegir els ciutadans, ens han de donar les condicions adequades de salubritat, seguretat i garantir l'espai públic. Perquè també l'espai, la plaça, és un espai, aquesta plaça on està és una plaça on no passa gaire gent. Està com amagada. Per què està amagada? Perquè també hi ha uns arbustos que no es tallen. I no es tallen i amaguen la part del porxo. I aquesta plaça ha passat de ser un espai familiar on jugaven els nens, amb les famílies, a un espai totalment abandonat, i és un punt d'acumulació de conflictes. Això, pel que fa als veïns, que els hi provoca moltíssimes moltíssimes molèsties, però en el cas de l'agrupament Escolta Guspira, allà hi ha molts infants. Com vos afecta a vosaltres aquests assentaments? Adrià? Bueno, doncs ja des de fa un any ja ens està afectant, no només per la brutícia que hi ha a la plaça, perquè aquesta plaça s'ha fet servir des de sempre per fer activitats i sí que és veritat que des de que es van treure, es van talar uns arbres que no s'ha fet res amb ells, també es van treure uns tobogans i uns columpis, uns gronxadors, que no s'ha fet res amb ells, ara és sorra el que hi ha a la plaça. S'ha embrutat molt el que són les rajoles i ja no podem sentar-nos al terra per fer activitats, per exemple. També els infants no volen estar a la plaça perquè fa pudor, o els hi fa por que les persones que estiguin visquent allà, que és una cosa que hem anat tractant amb ells, però els hi fa por que estiguin allà o que els mirin o tal. Tot i que amb el Guspira hem pogut parlar amb aquestes persones i hem arribat a acords de segons quines hores que no coincidir. Però sí, ens ha afectat sobretot per la part de salut. Hi ha infants que no volen venir a l'agrupació precisament perquè hi ha aquests assentaments, ara que xerraves que alguns tenien por? No, creiem que no, perquè és una cosa que s'ha tractat amb els infants, perquè no és una cosa anormal, no només passa en aquest lloc de Rubí, però sí que hi ha pares que els hi incomoda i és un tema que hem hagut de parlar. Una de les idees que s'ha plantejat alguna vegada és la de tancar el porxo amb una nova tanca. Està sobre la taula aquesta possibilitat? Bueno, això es va plantejar, però el problema és que és l'Ajuntament qui passa la pilota als ciutadans. Perquè què fem? Tanquem el ponxo i després què fem? Tanquem la plaça? I després què tanquem? Estem explicant que hi ha persones sense sostre que viuen en aquest porxo, que tècnicament és propietat privada de la comunitat, a diferència de la plaça en si mateixa o del local del CER i el Guspira, que sí que són municipals. Quines accions s'haurien de fer? Perquè ja, però això és una mica... És privat. Bueno, és privat i passa la gent. És una zona peatonal de circulació de ciutadans. Clar. Al cap i a la fi, el ponxo de l'Ajuntament, que avui ha estat a l'Ajuntament, que és privat o públic? Si plou, passes, t'amagues, no sé. Això va començar fa més d'un any i un parell de vegades s'ha aconseguit tornar a la normalitat relativament, a base de presència regular de serveis de neteja i de la policia local. Això s'ha deixat de fer en els últims dies? Sí, fa molt temps que no es fa la neteja. O sigui, fa molt temps. Em van dir que farien una neteja, que passarien, faríem una neteja a l'Ajuntament i no es fa res. L'Adrià volia dir... Sí, que el diumenge just vam fer una publicació a Instagram amb un nou compte on estem reivindicant la situació de la plaça i, bueno, en un dia va agafar 5.000 visites, que per ser un tema de Rubí creiem que va enganxar bastant, i l'Ajuntament de la nit al dia, ràpidament, creiem que per culpa del vídeo i la mala imatge que va donar,
va netejar tota la plaça, va fer fora tota la gent. Sent un espai privat, els va acompanyar a marxar d'aquest espai, coneixent que clarament aquest espai privat, que no sabem fins a quin punt és privat, és responsabilitat seva. Digues. No, que a més va ser insuficient perquè a les poques hores hi havien tornat persones, o sigui, al final fer-los fora simplement perquè de cop els hi convé que estigui net a la plaça no serveix de res, és una solució insuficient, o sigui, no és una solució. Ara deies això que havíeu penjat un vídeo a les xarxes socials. Quina és la interlocució amb l'Ajuntament? No sé si tant vosaltres des de Guspira com els veïns, si vos heu posat en contacte per separat o junts amb l'Ajuntament, i què és el que vos diu? Fins ara hem estat parlant per separat, almenys des del Guspira. De fet, vam assistir a un ple que la Clàudia, que va anar, podrà explicar millor. O sigui, nosaltres vam anar a un ple perquè vam presentar una moció. O sigui, vam anar primer al primer ple perquè vam fer una manifestació a les portes de l'Ajuntament perquè era just dia de ple. I arrel d'això vam pensar de presentar una moció. Que es va aprovar? Es va aprovar, que va ser recolzada per tothom menys pel govern. I vam anar amb la UP i ERC. I a partir d'aquí, com que es va proposar que faríem alguna reunió, però ja no ens han dit res més, no s'han posat en contacte amb nosaltres i no sabem res més, la veritat. S'ha quedat una mica com... Bueno, han aprovat la moció, però com que no és vinculant, no es farà res. O sigui, la moció està aprovada, però el govern, a més, deia que estava estudiant la possibilitat de canviar el CAU a un altre espai. D'això en sabeu alguna cosa? Bueno, o sigui, al mateix ple, l'alcaldessa ens va dir que, bueno, que si perquè també reivindicàvem les condicions indignes que tenim dins del local, perquè, per exemple, lo de l'incendi, si hagués estat l'incendi a les portes del CAU, teníem gent dins. Com que no hi ha altra sortida, si hagués sigut un incendi de més altes proporcions, podria haver mort els nostres companys. Per tant, quan també vam reivindicar les condicions del local, l'alcaldessa ens va amenaçar amb tancar el local i ficar-nos a una escola i ja està, com a màxima solució. Quines són les principals molèsties que vos provoquen a hores d'ara? Perquè, clar, a l'estiu això encara és pitjor que a l'hivern. No sé si els veïns heu de tancar finestres, el Guspira, clar, tenir els nins a dins de l'espai és més complicat perquè fa molta calor, i ara xerraves de les condicions en les que està el local. Què és el que seria més urgent de solucionar a banda de treure aquestes persones d'aquí? Jo crec que els principals problemes són problemes de salubrinitat i de seguretat. Hi ha veïns que al costat a baix hi ha una zona d'aparcament que aparquen i han de donar tota la volta perquè ja no pugen per les escales. Això és un problema. Avui, ara, quan heu vengut, estaven allà, estava l'assentament allà, encara? Sí, jo he vingut i ja n'hi havia una persona que ha fet una fotografia i després trucaré un altre cop a la policia. I normalment el que feu és això, quan ve gent, telefoneu a la policia pels que els facin fora? Com funciona el procés? Bueno, jo truco a la policia, he anat a la policia local i al cap i a la fi m'han dit que no podien fer res. Perquè al final estem... També he demanat una instància per saber durant l'any passat el número d'intervencions que va fer la policia local en aquesta plaça. Has tingut resposta? No. Suposo que m'ho va dir ahir la gent de policia que fes una reclamació. Està feta des d'ahir, vale, sí, no? És sí, difícil sí. tenir resposta tan ràpid. Sí, però bueno, és per fer una mica de força també. Volia preguntar-vos també, a hores d'ara, la solució és fer aquestes persones fora, però estem xerrant de persones sense sostre que necessiten també una resposta d'alguna mena. Entenc que els veïns no només, i des de Guspira no només demaneu que se'ls faci fora i ja està. O sigui, des del Guspira no hem trucat mai a la policia perquè els facin fora. Com a molt hem trucat a la policia si hi havia una baralla o, per exemple, amb lo de l'incendi, evidentment. Però trucar-los per fer-los fora al final no, almenys des del CAU.
perquè són persones que estan sense llar i la resposta de fer-los fora és que no serveix de res. I al final els estàs traient les poques coses que tenen perquè l'Ajuntament el que fa és tirar-los les poques coses que tenen, 4 colxones i 4 mantes a la brossa, perquè així els dona una millor imatge. Doncs no estem d'acord amb això. Ja per acabar, què demanau en concret que faci l'Ajuntament en els pròxims dies? Perquè ara més també ve la festa major, ve molta bauxa, no sé com ho plantegeu. L'Ajuntament ha de fer una reunió i ens ha de donar les solucions. Ha de posar sobre la taula mesures preventives per donar-nos solucions de salubritat, seguretat i higiene de l'espai públic. I a aquestes persones li han de donar solució, però no som nosaltres, és l'Ajuntament, és el consistori, són els polítics. Des del CAU, que potser teniu un poquet més de força perquè formeu part de l'Ajuntament? Sí, nosaltres el primer que hauríem de demanar seria que una moció que es va aprovar a un ple reglamentari de l'Ajuntament oficial que es compleixi. Que en aquesta moció es va aprovar fer una reunió amb nosaltres i establir unes dates i unes mesures concretes que solucionessin la problemàtica, no només de l'estat de la plaça, sinó que a aquestes persones se'ls ha de proporcionar l'ajuda que necessiten. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per venir avui a explicar-nos la situació que s'està visquent en aquesta zona de Rubí i molts ànims. Gràcies. Gràcies.